Ui, perdó. Ai, passi, passi. No molesta. No, no, gràcies. Què dius? Si ja sabem que li dono el bici. No, no, no puc. Doncs adéu. Aquest paio no el suporta. De fet, buscava el cap administratiu. Deu ser el despatx de la meva jefa, que últimament no paren de reunir-se. Bé, en realitat no buscava el cap administratiu. Havia vingut perquè no suporto l'aire condicionat de les nostres oficines. Fa una pudor d'aroma silvestre de bosc. A casa ens passa el mateix. La meva dona i jo sempre... ¿Alguna de ustedes ha visto al jefe de administración? No, no, aquí no está. Ya lo veo, no estoy ciega. ¿Y tú qué haces aquí? Yo es que he venido a tomar el aire, es que soy un poco alérgica al aire acondicionado este aromático silvestre de bosque que pone. Ya. Me dijo que iba un momento al baño y han pasado 20 minutos. Estará estreñido. ¿Y usted quién es? La secretaria del jefe de personal. ¿De nuestra empresa? Sí, señora, ya nos conocemos. No me acordaba. Mucho gusto. Y a ti te quiero en el despacho en 5 minutos. Quina dona, no? Això no és una dona, és un monstre. Si vol, així ens sentirà millor. És a mi. És que jo ja me n'anava. Ah, sí, gelosa de merda. Tant de bo una ventada se t'endugués i t'esclafés contra el terra! Em dóna un cigarret? Només tinc aquest. Doncs una calada. Sóc una mica escrupolós. Hòstia, a mi no em cau bé. Vostè a mi tampoc. No serà perquè ets creient. No. Jo sé que en tinc fama, però jo només tinc les meves teories i aquestes collotxeres peus. Quina por que em fa. Au, anem a fer un cigarret, Carina. Anem. Anem, mira. S'acosta un cataclisme. Una mena de càstig universal. Aquests 2 anys de sequera ho anuncien. Després penso que potser les veus són meves, diem-me tot això, que el que passa és que estic boja. Boja, boja. El que tu necessites és follar. I l'única sequera que no és bona és aquesta, que t'ho dic jo. Ai, a tu et passa una cosa. Els nois que t'agraden, com l'informàtic, els fas fàstic. I els que agrades, els ignores. Saps què et vull dir?
Aixeca't. Ha baixat els pantalons. Els calçotets també. Ho veus?